La Crida Premià de Dalt s'ha presentat per primera vegada a les eleccions municipals aquest darrer 24 de maig i han obtingut un 10,68% dels vots i 2 regidors, uns resultats que creien dels més difícils d'assolir. Treure'n un era assequible, podria ser que no també, perquè tampoc és fàcil, no? Igualment treure'n un. Però treure'n dos ja era una cosa que sempre... Clar, dintre la Crida hi havia opinions de tot, vull dir que... Sí. No, però dos era una cosa possible, però era molt difícil realment, per tant estem contentíssims. Aquestes eleccions han destacat per un auge dels partits d'esquerres, que han accentuat la seva presència als ajuntaments. La Crida Premianenca és la segona força a l'Ajuntament de Premià de Mar i al Maresme la CUP ha passat de tenir 9 regidors a 33 respecte a les passades eleccions del 2011. Bé, jo penso que només fa de mirar l'entorn on vivim, no? Els temps estan canviant i la situació de crisi econòmica actual a la que ens han portat els mateixos de sempre, doncs crec que no fa falta dir gaires coses més. La gent està cansada del de sempre, i també la feina formigueta que s'està fent des de les crides de les CUPs i altres candidatures d'unitat popular. També crec que la feina que han fet els diputats de la CUP al Parlament, que ha sigut també més visible, ha ajudat més a que la gent vegi la responsabilitat i la feina ben feta que fan, no? Que no és els mites que de vegades es deien de la CUP, que només són gent jove, que no saben treballar, etc., sinó que és tot el contrari, no? Supines diu que Premià de Dalt és un poble dormitori i que sobretot els joves no s'impliquen en el poble i en la vida política. La Crida creu que a través de la participació tothom es voldrà i podrà implicar-se més. Tenim moltes propostes en el programa relacionades amb la joventut en molts aspectes i és un tema que a nosaltres mateixos ens toca molt a molta gent de la llista. I bé, hi ha una qüestió que també servirà, creiem, per implicar a tothom, no només a la gent jove, però també, que és el fet de que la participació ciutadana sigui molt més àmplia, sigui una participació real de tothom, que la gent tingui poder de decisió. I després tenim propostes com el Consell de la Joventut perquè els joves puguin dir la seva sobre els temes que ens impliquen, que ens afecten. Bueno, i una mica en línia general, ja no només amb joventut, si una cosa tenim clara és que tenim un peu a dintre l'Ajuntament però tenim tot el cos a fora, és a dir, el carrer és el que realment importa i fer sentir la veu a la gent, no? La composició final de l'Ajuntament la conformen 5 partits: CiU, PSC, Esquerra, La Crida i Partit Popular. Malgrat la diversitat, el cap de llista afirma que l'important és arribar a acords per tirar endavant. Que la composició ha canviat, però, al nostre parer, per desgràcia, entre cometes, els que governen seguiran sent els mateixos i, a més, bàsicament amb la mateixa força, no? Però almenys no tenen una majoria absoluta, per tant, això vol dir que nosaltres, encara que siguem més petits dins del ple, doncs podrem arribar a acords amb altres grups i també esperem poder arribar a acords amb el grup que governarà, perquè no es tracta d'estar en contra de tot perquè sí, simplement la qüestió és treure temes i aconseguir també l'acord dels altres grups per tirar-los endavant. Ja no només moltes gràcies a la gent que ha col·laborat amb el projecte i que ha fet que el programa hagi estat una realitat, sinó tota aquella gent ja d'entrada que ha participat a les eleccions i que ha fet incrementar la participació, creiem que és molt important, i tota la gent que evidentment ens ha donat suport en aquest trajecte. Al llarg dels propers mesos i durant tota la legislatura, la Crida tindrà l'oportunitat de treballar per tots aquells projectes que plantejava per millorar el poble.